Moltes gràcies. Ara, del llibre Poesia reunida, de Marc Granell, hem extret un poema que especialment ens ha commogut per la visió tan particular que fa de la nostra realitat social. El meu país. Música de Mari Carmen Giner. El meu país és un país menut, on per no cabre no hi cap ni un didal de memòria, ni un didal de memòria. Es posa a recordar i els records se li nixen de seguida per totes bandes. Es besen en el mar brut i oliós d'un oblit enterc i dur com una mort antiga. Això provoca que el meu país no vulga ser un país, perquè no sap que ho és des que va néixer, perquè no sap que ho és des que va néixer. Així vol ser un gran home que una formiga, o una pedra menuda i desgastada, feliç sota el sol sense saber-se, i agraïm el peu que la fa moure. De tant en tant amb una puntellada, una puntellada ben forta, poder desentumir un poc els músculs i avançar encara que d'immediato mire, i avançar encara que d'immediato mire, des d'on i cap a on, i el dolor i l'esperança, des d'on i cap a on,